La vicepresidenta del Govern i titular del Departament de Governació i Relacions Institucionals, Joana Ortega, ha signat avui amb el tercer tinent d'alcalde de Guardiola de Berguedà, Jordi Carreras, un conveni per impulsar els projectes al municipi seleccionats pel programa Viure al Poble Més. La signatura ha tingut lloc en el transcurs d'un acte celebrat aquest migdia a l'auditori del Palau de la Generalitat. Guardiola de Berguedà rebrà 426.320 euros d'una inversió total de 655.877 euros per al projecte Guardiola a la Porta del Pirineu, que té per objectiu regenerar espais degradats i recuperar espais d'interès turístic i cultural. És un projecte de dinamització que exemplifica la voluntat de promocionar el municipi com una cruïlla turística, com a porta del Pirineu i reforçar la identitat turística i comercial. Algunes de les actuacions que es duran a terme són la reforma interior de part de les dependències de l'edifici de l'antiga estació del tren, la senyalització dels punts d'interès turístic del municipi i l'adequació i millora del parc de la Font de l'Avellaner. Altres projectes subvencionats avui es fan a Carme, a l'Anoia, l'Estany, al Bages i Odèn, al Solsonès.